de mal lloc. Sí. Has de desplegar el cotxet. Tu de mal lloc, ara no em va bé. Mira, Àsia, ja pots començar. Contarem des de 125 a 0. Val 125. 100... Ah, és que no. 120... 120... 100... O no... A la de una, a la de dos i a la de tres. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Amb aquesta música dels Catarres, tothom al mig de la plaça, perquè el Manel comença a llançar confeti. Aquella senyora de la gabardina que m'està mirant, senyora, què tal? Està contenta? És que és per estar-ho. Això és a l'inici de la campanya electoral del juny. No, senyor! Això és la festa de la Creu Roja. 25 anys al servei de la infància i lo que te rondaré, morena. Si fóssim Bonnie and Clyde, un parell de samurais, no ens farem enrere mai. Vinga, Manresa, la Creu Roja, lo nuestro! No hi ha dues nits iguals, no hi ha dubtes ni temors, no hi ha principis ni finals. Vinga, vinga, podem agafar confeti i tirar-lo al l'aire, a la una, a la dos i a la tres! Invencibles! Ens agrada la festa del confeti! Invencibles! Ens agrada la festa del confeti! Feliz Año Nuevo! Aquesta la podem ballar tranquils, aquesta la podem ballar lenta. Això és la festa final. Plou confeti, neva confeti a la plaça Sant Domènec. Un aplaudiment per la gent de la Creu Roja. No aplaudeix ningú, molt malament, eh? Un aplaudiment per la gent de la Creu Roja. Agafem una altra mica de confeti. Quan digui tres, ja tensem en l'aire. Una, dues i tres!
Jo que sempre m'he enganxat als arcos de TV3. Espectacular la feina que ens està preparant la gent de Zigazaga, el Manel amb aquestes supermanes. Confeti blanc, confeti vermell, com es podia ser d'aquesta manera. És una picada d'ullet del Xolo Simeone, no ho sé, no ho sé. La gent de la tarda sonant de fons i nosaltres convidant a tothom a participar en aquesta batalla de confeti amb els colors de la Creu Roja i el color vermell, el color que aquí en directe a Manresa, la plaça Sant Domènec. Vinga! Tornem a agafar confeti, atenció mainada, agafem a la de una, agafem bombol a la de dues, agafem bombol a la de tres! Part de la plaça Domènec amb aquest llançament de confeti, una pluja gegant amb els colors de la Creu Roja, el color vermell i el color blanc per celebrar final de festa. Gràcies, Manresa! Per fer el llançament de confeti, quan digui 3, agafem el confeti i el l'aire. 1, 2 i 3! Aquesta nit, per sacar-nos avions, les meves caprichos de l'abans, així com tu. Vinga, som-hi! I és tan bonic. Estem a la plaça Sant Domènec. Voleu fer el favor de no tirar més confeti al presentador? És broma. I demano al cel que em regali un minut més per passar amb tu i tu amb jo. Gràcies. Atenció, agafem confeti, farem un últim llançament a baix. A la de una. A la de dues i ens desperta del sol. I a la de tres del nostre Déu, regust agredós que ens faran recordar que és tan bonic. A tots i a totes us vull agrair molt especialment que avui estigueu aquí i sobretot que continueu confiant en nosaltres. I això, us esperem. El nostre eslògan ho diu, necessitem gent com tu. Moltes gràcies, bon cap de setmana i visca la Creu Roja. Gràcies, Miquel. Una mica més de música, agafem confeti, últim llançament, agafem confeti a la de una. A la de dues i a la de tres. Avui és Sant Domènec. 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 Fem que cada dia sigui diferent a l'endemà. La vida és massa curta per perdre's en els darrers. Que no ens faltin mai les forces per cantar. Vai ficar apagado a gente, ó.